L'edat són des dels 4 anys que n'hi ha un curs d'iniciació musical, fins i tot a gent major que pugui ser rondant els 40. I el perquè que els xiquets venen així, en els pobles és molt fàcil tindre escoles de música perquè les relacions familiars, pares, tios o els mateixos abuelos, han sigut músics. I a més que n'hi ha molta consciència i moltes ganes de que els pares, de que els seus xiquets estudien música. Així n'hi ha diverses classes del per què estudien. Una podia ser el que pot ser una formació de cara a tindre un treball i després anar a estudiar al conservatori, i una altra que podia ser el mateix disfrutar de lo que és la música, que jo crec que podia ser una qüestió molt interessant, vull dir que uno tinga el seu treball i després en els seus raters lliures vinga a tocar la banda, disfrutar de la companyia i passar el ratet. El nivell de la banda el veig molt bé. Hem de tindre en compte que aquesta banda en 2 ocasions ha guanyat el primer premi del certamen de bandes que se fa en València tots els anys. I en el que respecta a l'escola de música, hem de tindre en compte que aquesta escola s'ha iniciat en octubre de 1995 i, per tant, els resultats els veurem dins d'uns quants anys. En este xicotet univers que és la Societat Joventut Musical s'han format jovens que ja no estan ací al seu poble. Se n'han anat a altres orquestres com a professionals. És el cas de Leopoldo, que està a Màlaga des de fa 5 anys com a professor de la Orquesta Sinfònica Ciutat de Màlaga. Leopoldo és d'eixa classe de jovens inquiets i creatius que no es conformen mai, que pensen que sempre es pot arribar més enllà. Este jove percussionista, que ha estat actuant en escenaris com l'Auditori Nacional d'Espanya, el Palau de la Música de Barcelona o el Teatro de la Maestranza de Sevilla, quan ve al seu poble aprofita per descansar i tocar a plaer. Ho fa per gust. És el seu moment de disfrutar i experimentar en allò que li agrada. Bueno, pues així estem treballant un poquet, preparant un concert que tinc d'ací uns dies, i un poquet si hi ha que parlar de lo que és la percussió i el treball, hi ha que dir que sobretot ha que ser un plaer pel músic, no pot ser una obligació. El músic té que esperar la inspiració i té que veure aquesta inspiració quan plega. Entonces n'hi ha vegades que plega de repent i n'hi ha vegades que no plega. Si enfoquem la música com una diversió, el millor és això, és que alguns dies n'hi haurà més ganes de tocar, uns altres dies menys ganes. I, en fi, si un músic se sent de veres, té que esperar aquest moment. No se pot treballar com un autòmata. I sobretot n'hi ha moments que és també implica molta atenció, que és a nivell professional no se pot tampoc aconseguir aquesta diversió, perquè a vegades n'hi ha que tocar sense ganes i a vegades costa. Però sempre se supera, sempre està aquesta ànima d'artista que tenen tots els músics.